Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts. Què tal, com estan? Benvinguts a La Banqueta d'Olot Televisió un divendres més per repassar algunes de les activitats, dels actes esportius que tindrem durant el cap de setmana i en un programa on tindrem dues entrevistes. Una d'una banda, el Club Hoquei Olot, que aquest any va perdre una de les seves figures, Josep Jou, el seu fundador, i també parlarem amb la gent del Tiramarc, del Poligaris, que ens explicaran què és el que faran aquest cap de setmana a Argelaguer. Al reportatge parlarem de la mini feixina. Així doncs, comencem. I comencem anant fins a la roda de premsa de Raúl Garrido, prèvia al partit de la Unió Esportiva Olot, que aquest cap de setmana visita el Lleida. Després del 4-6 en les darreres dues jornades, la Unió Esportiva Olot visita aquest dissabte el camp del Lleida, un dels grans de la categoria. Molt bona plantilla, que sap el que juga, que té una ciutat darrere molt gran, un club amb ambició... En una roda de premsa més reflexiva que de costum, el tècnic valencià ha volgut posar en valor la gran temporada que està fent l'equip, tractant d'oblidar la mala segona part en la darrera jornada contra el Cornellà. Garrido assegura que l'Olot és el millor equip dintre els mortals, entenent mortals com aquells equips que no tenen el pressupost que poden tenir el Castelló, l'Andorra o d'altres. Jo crec que hem de començar a valorar-nos més el que estem fent. Jo crec que el pas endavant ho estem donant progressivament i jo crec que... per moments no som conscients, no? Crec que volem donar aquest pas massa pressa. Jo diria que som els millors dels mortals, no? I dintre de que aquests mortals tenim l'Hèrcules i el Nàstic, és que és molt fort. Setmana complicada a causa també del temporal Glòria, que va obligar a suspendre una sessió d'entrenament i haver d'anar al pavelló a exercitar-se. Ha sigut difícil. Avui és el primer dia que hem fet entrenament de camp. Ahir van entrenar al pavelló, el dimarts van tindre que suspendre la sessió. Sí que és veritat que ha sigut una setmana, està sent una setmana complicada. L'Olot comptarà segur amb les baixes de Jordi Masó per acumulació de targetes i de Blázquez i amb el dubte d'Arnau Comas, encara amb molèsties. I segueixen passant els dies. La Unió Esportiva Olot encara no ha fet oficial l'arribada de cap futbolista i, com sempre, li preguntem al tècnic valencià com està l'equip amb tants pocs efectius. En aquest cas, Raúl Garrido el que ha volgut remarcar és l'alta capacitat, la gran capacitat que tenen molts equips amb més pressupost per fitxar jugadors, cosa que no té la Unió Esportiva Olot. Els mercats per nosaltres són complicats. Són complicats perquè hi ha equips que tenen molt de potencial. Després parlarem de si és lícit aquest potencial o no, o de si és just o no, però la realitat és que tenen un potencial que a nosaltres ens costa arribar i això dificulta l'arribada al mercat. Estem esperant, però dintre d'aquesta dificultat. També s'ha referit a Albert Julià, un dels jugadors del B que cada vegada forma més part del primer equip i que valora molt el treball que està fent. Li he dit a ell personalment, li he reforçat amb el grup, amb l'equip, i aprofito per a fer-lo públicament, és un jugador que està fent les coses molt, molt bé. Per mi, pràcticament és del primer equip, però com moltes vegades no té aquesta participació, ha de jugar amb el filial, però està entrenant pràcticament a diari. Nosaltres estem molt contents i jo crec que és un missatge molt bo per a la cantera. El partit entre la Unió Esportiva Olot i el Lleida, que jugarà al Camp d'Esports el dissabte, i aquí tenim la resta de partits per aquesta jornada: Llagostera, Prat, Barça, Egea, Hèrcules, Atlètic, Llevant, Ebre, Badalona, Andorra, Nàstic de Tarragona, València, Mestalla, Sabadell, Oriola, Vila-real, B, Cornellà, Espanyol, B i Castelló, Nucia.
A la segona catalana aquests són els partits per aquesta jornada. Els tres equips garrotxins tornen a jugar fora de casa. Tossa, Bosa, Tosca, Empuriaurà, Castelló, Besalú, Quart, Sant Jaume de Llierca, Farners, Marca de l'Am, Cassà, Guíxols, Blanes, Camprodon, Llançà, Porqueres, Amer, Can Givert i Malgrat, Bescanó. Aquí tenim els de tercera catalana, Fontcoberta, Salt com a Cros, Sant Privat, Sant Roc, Camp de Bànol, Les Planes, Sant Gregori, Abadesenc, Sant Pons, Anglès, Fornells, Hostoles, Vilablareix, Gironès, Sàbat, Unió, Girona, Les Preses i Banyoles, Santa Pau. I finalment a la quarta catalana, aquests són els partits, Cornellà del Terri, Serinyà, Osor, Joventut, Sant Pere, Màrtir, La Cellera, Joanetes, Sant Miquel de Camp Major, Atlètic Olot, Bonmatí, Camós, Les Preses B, Bescanó B, Montagut, Escola de Futbol, Garrotxa, Ripoll, Castellfollit i qui descanses, La Canya. Veurem qui de, si tots aquests partits es poden jugar, ja que el temporal ha causat molts efectes a moltes instal·lacions de molts equips de futbol. I no tanquem el futbol, abans us passem una peça dedicada a la Unió Esportiva Castellfollit, que s'han proclamat els campions a la quarta catalana d'un dels clubs garrotxins que estan vivint, un dels seus millors moments. Temporada apassionant la que s'està vivint al grup 27 de la quarta catalana. Aquest cap de setmana va finalitzar la primera volta en el que un terç dels equips que disputen la Lliga es jugaven a endur-se l'honorífic títol de campió d'hivern. Qui finalment ho va aconseguir va ser la Unió Esportiva Castellfollit, després de la victòria aconseguida al Camp de les Preses per 2-3, amb remuntada inclosa. Els castellfollitencs han completat una gran primera volta amb 10 victòries, 3 empats i només 3 derrotes. Nosaltres estem en una ratxa molt positiva, no? I la tenim que aprofitar. Una de les claus d'aquest bon moment és el gran estat de forma que presenta un dels seus davanters, Lluís Badosa, que dissabte va tornar a marcar i que és el màxim golejador de la Lliga amb 23 gols, destacat sobre el segon, que en porta 7 menys. Ell i el seu equip estan gaudint fins al moment d'una temporada rodona. Amb il·lusió, amb ganes de millorar, i la veritat és que no ens posem cap més objectiu que no sigui aquest, i sobretot disfrutar del futbol, que aquest any doncs, s'està donant que l'estem disfrutant sobretot en quant a resultats. Diumenge visitaran el Ripoll amb l'objectiu d'iniciar la segona volta igual de bé que han acabat la primera. Aquesta setmana vam conèixer la trista notícia que havia mort el fundador del club hoquei Olot, Josep Jou, als 75 anys. És probablement una de les persones més importants per la ciutat a nivell esportiu, ja que si no hagués sigut per ell, doncs avui en dia no seria el que és el club hoquei Olot. Avui, per parlar una mica d'ell, hem portat en Jordi Gironès a la banqueta. Jordi, benvingut. Bona tarda. Ell va estar en moltes ocasions amb en Josep Jou i ens parlarà una mica de com era i quina és la feina que ha fet pel club. Abans, però, anem a veure una petita peça en la qual recordem i repassem què és el que era i què ha fet Josep Jou. La família de l'hoquei Patins Olotí està de dol amb la mort aquest dimarts del fundador del club hoquei Olot, Josep Jou i Calbarons, a l'edat de 75 anys i després d'una malaltia que, deixant de banda els darrers mesos, no el van deslligar durant 37 anys de la seva història amb el club olotí. Ell va ser el que va fundar el club l'any 1983, que va sorgir de l'esport de l'Escola Pia, que ja tenim una edat, ens en recordem del germà Solà, i juntament amb ell doncs, un grup de nois va començar a practicar l'hoquei. Mira, i d'això ja fa 37 anys i durant tot aquest temps el club ha anat avançant, a vegades amb més jugadors, a vegades menys, i ell en Jou sempre ha estat doncs, fent tasques pel club. I la gent que està posada en entitats sense ànim de lucre, entitats esportives, saben que el dia a dia costa molt i no s'avança si no hi ha un treball i un amor i una passió a el que estàs fent, i ell, per sort, la tenia. En Jou, com era conegut, va ser entrenador, delegat, vicepresident i tresorer del club hoquei Olot. A més de pare, hi ha havia alguns dels jugadors que han passat per l'entitat olotina. Josep Jou també va estar vinculat als inicis del CPA Olot, quan el club era una secció més del club hoquei, i va ser una de les persones que va fer possible l'arribada del coreògraf Ricard Planiol. L'entitat ha emès un comunicat mostrant el seu condol i afecte a familiars i amics de Josep Jou, tot agraint-li la dedicació i compromís que ha tingut per l'hoquei Patins Olotí. L'altre dia vam fer venir correcuit amb en Jordi per fer aquesta notícia i avui podem parlar una mica més detingudament de la figura de Josep Jou. Primer de tot, Jordi, quina relació tenies tu amb ell? Bueno, jo pràcticament, si el club es va fundar l'any 1983, jo vaig entrar-hi amb 11-12 anys o 84, per tant, pràcticament des dels inicis també doncs, el conec. Ell també va ser el que també em va ensenyar a mi, vull dir que des d'un bon inici també he estat al seu costat, amb etapes que també no he estat al club, etapes que hi he tornat, que actualment hi estic,
però pràcticament també tota la vida que ell ha estat al club, jo també hi he estat. En el terreny personal, en Josep quin caràcter tenia, quina manera de ser tenia? Bueno, ell era el que se'n pot dir una bona persona, una persona treballadora que va tenir la sort que també en les diferents etapes que ha anat passant al club, les diferents juntes de pares i tot, doncs també ens hem anat trobant en gent que també hem estat bé, hem fet equip i sobretot gràcies a que ell era una persona treballadora, gens estrident, gens problemàtica amb ningú, no tenia mai cap no per ningú, vull dir que sempre totes les coses que feia, doncs ho feia amb molt de sentit comú i al final era per passar-s'ho bé, per poder gaudir els nens i nenes que hi havia en aquell moment. Un altre dels seus trets segurament devia ser la perseverança, perquè un no aixeca això si no hi fica molta motivació. Què és el que ho movia tant? Per què li agradava tant l'hoquei patins? Ell, bueno, l'hoquei patins ell venia de quan era jove, havia estudiat a Girona i allà hi havia jugat, hi havia conegut. I, bueno, com el club va començar una mica l'Escola Pia, que també va ser el germà Solà que comentava abans, un promotor de l'esport aquí a Olot, doncs sí que van buscar gent relacionada amb diferents esports i concretament amb el hockey, doncs van contactar amb en Jou. El primer any va aconseguir reunir un equip de nois de 17 anys, esclar, de juvenils, cosa totalment impensable a dia d'avui per començar a jugar. Va ser un grup també molt maco. El segon any ja va ser el grup que vaig entrar jo amb nanos d'això, 11-12 anys, també impensable avui en dia que es pugui iniciar un esport així. I una mica és això, tots els col·lectius es va trobar un grup de gent que en aquell moment ja estàs bé, i per tant pots anar tirant any rere any. Amb les successives juntes, doncs, la d'en Lluís Casas, la d'en Joan Prat, doncs, molta gent que ha treballat amb ell i que doncs, hem pogut tenir una bona comunió i un bon fer. Ara parlem d'hoquei, però evidentment era l'etapa aquella en què el patinatge i l'hoquei anaven agafats de la mà. Ell també va fer molt pel Club Patinatge Artístic Olot, no? Exacte. Els clubs de hockey i patinatge moltes vegades estan lligats, un és una secció d'un, l'altre l'altre, i així es va començar els inicis. Per sort el patinatge va tenir molt èxit, va tenir un volum de nenes important i sí que en algun moment es va decidir doncs, que cada un seguís el seu camí. Tothom es gestionaria les seves coses i, bueno, i per sort doncs, ha anat bé tant per uns com per altres, com s'ha pogut veure. Pel que fa a la manera de treballar, quina manera tenia de fer la feina? Perquè ell era entrenador, havia estat tresorer, havia fet un munt de coses. I què en destaques de tota la feina que ha fet? Què és el que destacaries? Clar, als inicis del club, ell feia d'entrenador. De mica en mica, esclar, vam anar tots creixent, ens vam anar formant, vam fer tots també d'entrenador i per tant ell també ja es va deslligar una mica dels temes d'entrenador, feia totes les tasques federatives. Bàsicament les entitats sí que realment hi ha poca gent que faci tota la feina i entre pocs s'ha de fer tot. Ell era una persona que també feia molta cosa acompanyat dels que estaven al seu costat, però bueno, és el que passa en totes les entitats, poca gent que pràcticament ho ha de fer tot. I bueno, de fet, una cosa que ho demostra és el fet de que hi va ser ben bé quasi fins al final, al club. Exacte, sí, fins que la malaltia no li va deixar venir al pavelló fa uns mesos, pràcticament encara venia a portar els seus nets que també juguen a hockey, vull dir que ha estat lligat fins a l'últim moment ajudant en tot el que ha sigut possible. Abans de acomiadar-te, Jordi, una anècdota que recordis o que sempre recordaràs amb en Jou? Home, jo destacar potser l'èxit esportiu que va tenir amb l'equip femení dos anys 90, que va ser un precursor de l'hoquei femení a Girona i va aconseguir, esclar, guanyar el campionat gironí amb tot un grup de noies. I això va ser, jo per mi, un dels fets més destacables, que ell ho va ser estar més feliç. I naturalment, clar, de netes, els temps han canviat molt i n'hi hauria moltíssimes, vull dir, des de tots els mecanismes que es feien per comunicar-se amb la gent que avui en dia no es fan, que amb un simple WhatsApp tota la massa social està enterada, clar, les cadenes que s'havien de fer abans de comunicació, tota la infraestructura de club, és clar, no té res a veure amb lo d'ara, vull dir, ell era una persona també metòdica que ho tenia tot molt controlat. Els temps han canviat i, evidentment, el que sí que sabem segur és que en Josep Jou haurà deixat un llegat important al Club Hoquei Olot. Li donem les gràcies a en Jordi Gironès, que ens hagi vingut a explicar una mica sobre la figura d'aquesta persona que malauradament hem perdut aquesta setmana. Moltes gràcies, a vosaltres. Doncs amb aquesta entrevista acomiadem de la nostra part també i fem el nostre propi homenatge amb en Josep Jou.
I com ja vam dir el dilluns, el reportatge d'aquesta setmana a l'esport formatiu el dediquem a la minifeixina. El dilluns us parlàvem de la ruta de la feixina, que es fa pels grans, i des de fa uns anys també es fa la minifeixina. Una prova, una marxa, podríem dir, una caminada popular, que serveix, entre altres coses, per inculcar la importància que té de cuidar la natura als més petits, però també la de caminar i de com de bé va per la salut. Des de fa 27 anys, Beuda organitza la Ruta de la Feixina, una marxa popular que transcorre pels diferents veïnats d'aquest municipi garrotxí i que dona a conèixer antigues rutes, a més d'elements característics de la zona, com fonts o les pròpies carboneres. Després va néixer la Mini Feixina. La Mini Feixina va ser motiu del 25è aniversari i aquest any és el tercer any que ho fem i està més a àmbit pensat per familiar, no? Veïnada que ja pugui caminar, pares, avis, i està pensat en tota la gent que pugui venir. El que deies tu, no? Que no hi ha molta gent, moltes rutes que estiguin només especialitzades per veïnada. Bueno, nosaltres vam optar per fer això i estem molt contents de que la gent cada vegada vagi més, perquè portem tres i ha anat progressivament augmentant i això creiem que és un èxit per nosaltres. En un principi la marxa era pensada per als més petits, però amb el pas de les edicions són molts els adults que decideixen acompanyar els infants a aquesta caminada. Enguany van participar més de 170 persones, més del doble que l'any passat, i gairebé una vuitantena de les quals eren nens i nenes. Me feu una caminada. Hem vingut a caminar. A caminar, a caminar! Fa molts anys que vinc a fer la grossa, però com que tinc una nena petita, doncs he vingut amb ella. Una filla molt acostumada a caminar. Bueno, he fet un 3.000 i doncs... Dos 3.000 i un 2.000 i sol caminar muntanyes. A banda de conèixer nous indrets i elements de la zona, la minifeixina és una bona manera de transmetre als més petits l'hàbit de caminar i com d'important és per la salut. Perquè m'agrada caminar i... Perquè va bé per al cos i fem esport. Perquè fas esport i et va bé per les cames. De 4 quilòmetres. És molt maco i hi ha molt bones vistes. Una de les raons, però, que més atrau els participants és la possibilitat que permet l'entorn de Beuda pel que fa a flora i fauna. Així doncs, la minifeixina és, de retruc, una gran oportunitat per remarcar als infants la importància de cuidar la natura. El que és una mica amant de la natura és apreciar el que és ja aquest entorn, apreciar que no s'ha d'embrutir el medi natural i s'ha de respectar, ensenyar-los una mica que tots hem de ser conscients que hem d'anar valorant aquest territori. Perquè així ens veus la natura. Perquè és molt maca i hi ha molts animals. Perquè hi ha animals molt macos i m'agraden molt les flors. Home, el nens va bé acostumar-los de petits amb això i penso que és molt sa fer activitat a la natura, tenim aquí el marc incomparable de Beuda i de la Mare del Món i d'aquesta manera també els hem introduint una mica amb el medi natural i amb el tema de l'esport, que també és igualment important. Diumenge van sortir a les 10 del matí des de l'església de Sant Pere de Llibordà, 4 quilòmetres i 160 metres de desnivell, per a molts d'ells segurament una de les primeres caminades que recordaran haver fet. I avui, per acomiadar el programa, ho fem amb una entrevista, en aquest cas la gent del Poligaris Art Club i en Jaume Casals. Benvingut, Jaume Casals, gràcies. A la banqueta. Moltes gràcies. Que ens venen a parlar del 8è Indoor 3D al Poble d'Argelaguer. Estem parlant de Tiramarc. Sí. Explica'ns exactament què és el que feu i una mica per què ho feu. Sí, aviam, nosaltres sobretot al club ens agrada practiquem una modalitat que és de Tiramarc sobre dianes de plàstic que representen animals, que és la modalitat que ens agrada a nosaltres. Normalment això es practica a l'aire lliure, als boscos. L'hivern fa molt de fred, vale? Plou, no tens el clima assegurat. Llavors vam iniciar, sabíem que als Estats Units es practicava aquesta modalitat en pavelló i vam iniciar-ho fa 8 anys, vam iniciar un indoor 3D. 3D són els animals, és una representació dels animals. És això que comentaves, eh? Cal deixar molt clar que és una simulació. Claríssim. I que cada any el que feu són temàtiques diverses o temàtiques sí. diferents. Sí. No sé quina temàtica es trobaran la gent que vingui a competir aquest cap de setmana a Argelaguer. Aquest any seran grups de 14 dianes, grups de 14 dianes, i el tema és contes tradicionals.
Contes tradicionals? Contes tradicionals. Imagina't, algun animal l'haurem de vestir de caputxeta. aquesta és la idea d'aquest any. Es fa el pavelló d'Argelaguer, també. Això que deies, no? També, pel tema del mal temps i tot això, sí. El fet de poder-ho fer dintre, exacte, permet poder-ho fer una competició... Exacte, ens permet fer una competició en cara i ulls, tot i que és un open, no puntua per cap campionat del món ni per cap campionat de Catalunya, però la gent ve perquè s'ho passa molt bé. En tot cas, la gent que deu venir a competir és gent entesa, no? Gent que en deu saber de tirar en arc. Sí, són arquers tots. I arquer en aquest país, el tir amb arc és l'arc és una arma. Per tant, tots hem de tenir llicència i haver fet un mínim d'hores de pràctica de tir amb arc. Nois i noies competeixen de tot, eh? Nosaltres, des de sempre, des del primer any, tant homes, dones com nens, tiren la mateixa categoria, o sigui, és classificació única. Creiem que l'arc s'adapta a la persona i, per tant, no cal fer distincions entre gènere i edat. Es fa el dissabte i el diumenge. Quin és el format de competició? És a dir, com s'estableix una classificació final, per dir-ho així? Farem la puntuació de dissabte i la puntuació de diumenge per separat. Sempre, al principi, fa 6 anys, es feia només el diumenge. Però la moltíssima gent que demanava venir a participar ens va fer separar-ho en dues jornades. I hi haurà una classificació final, que seran els punts de dissabte o els punts de diumenge. Quina preparació hi ha darrere tot això? Perquè entenc que n'hi ha d'haver, i molta, no? Sobretot veient les imatges que estàvem veient ara sobre com és aquesta competició, com és aquest muntatge. Mira, portem un any. Sempre. O sigui, acabem la jornada i ja estem preparant la següent jornada, el següent torneig, amb idees, amb quin tema, quina decoració hi posarem, sempre. I intensivament, els 6 últims mesos ens hem reunit moltes vegades i cada arquer, cada soci nostre que participa, doncs està elaborant coses. Perquè encara no us coneixi gaire, com us definiríeu la gent del Poligaris Art Club? Per què vau néixer una mica, quan vau néixer, què és el que feu? Mira, Poligaris va néixer fa 13 anys. Perdó, 17 anys. Va néixer de 17 anys. Un del poble de Sant Jaume, que originalment vam néixer a Sant Jaume, va fer un curs de tir amb arc, li va fer gràcia i va portar aquesta afició va portar a Sant Jaume. I a poc a poc hem anat creixent. Som 100 socis. I que per una afició com aquesta, un esport minoritari, ser 100 persones que tiren amb arc són moltíssima gent. No coneixíem massa el tir amb arc, les disciplines, les modalitats, i algú es va explicar que existia aquesta de els animals de plàstic, els animals 3D, i ens hi vam llançar, vaja, de cap a peus per poder-ho practicar. Vosaltres que hi esteu ficats, això passa molt amb tots els que esteu en esports minoritaris, heu anat veient com l'afició creix, o l'interès almenys per al tir en arc o no? Sí, però falta jovent. És molt difícil enganxar crius. I quan agafes nanos als 14-15 anys et marxen tots. Tots et marxen. Poder els tornes a enganxar quan tenen 20-21, els tornes a enganxar. Però als 14 anys ens desapareixen. O sigui, ens estem fent vells. El tiramar que es fa vell. En tot cas, la competició és un èxit, perquè ara abans de començar comentàvem que les inscripcions ja es varen tancar els pocs dies que es fiquessin en marxa. Sí. Com és que hi ha tant d'èxit? Fa un mes. Mira, primera, perquè la modalitat aquesta tiramar ara està parada. Perdó, de 3D, ara està parada. Perquè es fan ara lliure i el temps, les inclemències... Ara ens és igual que vingui aquest temporal de pluges. Com que ho fem en un local tancat, no hi ha cap mena de problema. Es pot fer igual. I després això, sobretot, és molt divertida. I pensa que tots els membres del Club de Poligaris s'entreguen perquè la gent s'ho passi bé, t'ho asseguro. Ara jo estava pensant, potser la gent que té alguna noció de tir amb arc, que és de veure-ho potser per les Olimpiades, per la tele o així, quines diferències hi ha entre el que feu vosaltres i el que fan aquella gent? Mira, el que fan les Olimpiades és sempre distància fixa, sempre, la mateixa distància. Tiren i tiren fletxes sobre la mateixa distància. I és un disco de paper. Res més. Nosaltres, clar, és animals aquests. Cada tir té una dificultat que no t'ho pots imaginar. Inventar-te la distància, saber a quin punt has de tirar-li la fletxa. És molt entretingut, molt. Per la gent que s'animi a veure com a espectadors el pavelló d'Argelaguer aquest cap de setmana, fes un recordatori dels horaris. Sí, mira, el dissabte començarem a tirar, començarem a veure que ja tiren fletxes, a partir de les 4:30 de la tarda. I el diumenge, a partir de les 9 del matí, ja hi haurà
començarem la competició. Doncs això és el que es podran trobar la gent que vagin a Argelaguer, al pavelló, aquest cap de setmana. Li donem les gràcies a en Jaume Casals per haver vingut a la banqueta. Gràcies a vosaltres per donar-nos publicitat, per promocionar-nos. I per molts anys en aquesta competició, aquest vuitè indoor 3D que es farà al pavelló d'Argelaguer. I nosaltres avui acomiadem la banqueta amb unes imatges. Les imatges que veuran a continuació són del pas per la Garrotxa del temporal Glòria, que ha deixat totalment impracticables algunes infraestructures esportives, com per exemple un dels camps de futbol de la Vall d'en Bas. Amb elles marxem, que vagi bé. Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'Hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts.